tal? Benvinguts. Passar la pròpia imaginació en una sèrie de papers i fer volar la imaginació d'aquell que llegirà les històries que hi escrius és tot un art. La convidada d'avui diu que escriu per devoció, per vocació, de manera amateur, però el cert és que aquells escrits allà on es presenten solen rebre reconeixements als seus escrits. Els hi sembla si descobrim la seva història? Avui parlem de Jenny Rudà. Trec el cap per la finestra del vagó. Veig algú que espera a l'estació amb un paper que du el meu nom. Pujo un cotxe que té més anys que jo. A la ràdio sona la cançó Take Me Home, Country Roads. Oh, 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 oh. I el cor em diu que tot anirà bé. I ara el món em diu que tot anirà bé. Benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres. Tot anirà bé, de Joan Dausà. Per què aquesta cançó? Mira, em va costar molt triar una cançó perquè a mi m'agrada molt la música, gaudeixo molt anant a concerts, hi ha molts grups que m'agraden i em vaig quedar una mica amb l'espineta de no posar-ne Cap de Sau, que és el meu grup de capçalera, però la veritat és que jo crec que Joan Dausà, en el moment en el que ara estic de la vida, recull molt la filosofia, no? de la meva vida, que tot anirà bé, no? Que evidentment tots tenim problemes, tenim entrebancs, però sempre hem de mirar, no?, de que hi hagi aquesta petita escletxa de llum, aquest tot anirà bé, de poder tirar endavant i fer, doncs, que malgrat els obstacles, doncs, som aquí i això, hi hem de tirar endavant. Una filosofia que entronca molt amb la història que estàs preparant en aquests moments i que es publicarà properament, però ja en parlarem d'aquests moments. Primerament, quins són els paisatges de la teva infantesa? Mira, a mi els paisatges, sobretot molt el tema de la Font de les Tries, m'agrada molt perquè jo he viscut tota la meva vida al barri de les Tries. De fet, els meus pares hi continuen vivint, els meus avis hi continuen vivint, i és un paisatge, doncs, que he trepitjat moltíssim. També una mica més enllà, ja fora d'Olot, les Planes d'Hostoles, també és un poble que hi he anat moltes vegades perquè la meva família paterna, el meu avi concretament, és d'allà, i per tant molts caps de setmana anàvem a visitar els familiars que els meus avis tenien allà. I per tant són paisatges molt dels meus primers anys de vida. Darrere de tots els escriptors hi ha grans lectors, i d'alguns escriptors, investiguem sobre la seva infància, doncs trobem grans biblioteques familiars on es perdien, persones properes que, doncs, els van donar el gust per la lectura i després, doncs, l'escriptura. En el cas teu, dius i expliques que des de que tens ús de raó, doncs, ja et veus amb els llapisos, amb els bolígrafs, amb els papers. Quina és la història del gust per la lectura, per l'escriptura de Jenny Rudà? Doncs mira, la veritat és que a casa no recordo haver tingut mai això, ni que els meus pares, ni que els meus avis, ni cap familiar proper que tingués aquesta passió per llegir. Així com, per exemple, els meus fills de vegades és habitual que em vegin amb un llibre a la mà. Jo no recordo haver tingut aquesta sensació amb els meus familiars, però sí que recordo, i és veritat això que has dit, que els meus records de petita sempre passen amb llibretes, amb llapis, amb retoladors, amb molts fulls de paper per escriure coses, moltes vegades segurament sense cap transcendència ni importància, no? Però molt envoltada sempre de papers, i m'agradava molt recollir tots els papers que trobava. Recordo quan era petita que anàvem a la Fira de Sant Lluc, que els estants tenien quantitat de papers. A mi m'encantava tornar a casa amb bosses carregades de papers perquè llavors els subratllava i escrivia sobre. O sigui que sempre em recordo envoltada de papers, però ja et dic, a la meva família no hi ha, ni quan jo era petita ni tan sols ara, no hi ha hagut mai aquesta tradició ni viure
la literatura o els llibres amb aquesta passió que a mi sí que m'agrada, no? Hi ha alguna lectura inspiradora en la infància de Jenny Rudà o en l'adolescència, allò, una obra que doncs, t'hagi fet volar la imaginació i que hagi estat referent en aquest transcurs, en aquesta vida? A veure, a mi hi ha dues persones que m'agrada molt com escriuen. Una és Miquel Martí Pol, i de fet el treball de recerca que vaig fer a l'Institut va ser sobre la vida i l'obra de Miquel Martí Pol, i una altra que per mi és la... Bé, és com la tinc a dalt d'un pedestal, és la Mercè Rodoreda, m'encanta. Sobretot amb la plaça del Diamant, que de fet vaig fer un màster quan vaig acabar la carrera, i el treball de final de carrera va ser centrat sobre la plaça del Diamant, que a més em van donar un premi extraordinari, que vaig estar molt contenta per rebre aquell premi. I, no ho sé, Mercè Rodoreda per mi és, no sé, quan llegeixes el que escriu dius, ostres, és que m'agradaria tant que això sortís de mi, de poder escriure com escriu ella. Evidentment hi ha moltes altres persones que m'agraden com escriuen, però aquestes dues jo crec que són com els meus referents. Has cultivat molt el gènere del relat, és l'obra narrativa més curta normalment que la novel·la. En podem trobar molts a la teva pàgina web, on reculls molts d'ells, és jennyrudà.cat, sí. La pàgina web on es poden trobar, són relats els que podem veure... el que dèiem al principi del programa, no? Has presentat a diferents concursos, tenim primers premis, segons premis, tercers premis, tenim relats que són inclosos en publicacions, que també es poden veure en aquesta pàgina web. Què t'interessa d'aquest gènere o d'aquest subgènere dins la narrativa? Mira, la veritat és que vaig començar perquè és amb el gènere que em sentia més còmode. De fet, el primer relat que vaig escriure va ser sobre la meva iaia, i em va sortir així com molt a raig, no? Era un moment doncs, que la meva iaia estava en un geriàtric, i vaig escriure doncs, sobre tot el sentiment que m'incomportava cada vegada que jo anava a veure la meva iaia, també doncs, els companys que tenia en aquell geriàtric, i ho vaig voler comparar com amb una madeixa de llana, no? De dir que vas estirant, que cada dia que la vas a veure vas estirant un trosset d'aquesta madeixa, i no saps mai si quan hi tornaràs podràs continuar-la estirant o no, perquè no saps què haurà passat amb ella. I malauradament doncs, hi va haver un moment que no es va poder continuar estirant, no, aquesta mateixa. I això ja és un escrit que vaig escriure a raig, que tenia com molta necessitat d'escriure, i a partir d'aquí, doncs, no sé, va ser com destapar una mica, no, com, no sé, el procés aquest d'escriptura que havia tingut adormit durant molt temps, va ser com destapar-lo. I llavors, sí, la veritat és que em sentia molt, molt còmode escrivint amb el gènere narratiu. Però després he escrit altres gèneres i també m'ha agradat molt, eh? Però diguéssim que la narrativa sí que potser és el gènere en què em sento més còmode, en què potser puc expressar, no sé, més les coses, però m'agrada també provar coses noves, perquè de fet és això, t'has de posar sempre com petits reptes, no? per anar millorant i per anar avançant. Dins dels relats també tens la secció Calaix de s'estressa, de sí. La revista digital d'Escriu, doncs molts relats, també es poden veure a la teva pàgina web si la gent la visita, tots els relats tenen en comú que són històries sobre dones. No sé si és una convenció, una petició des de la revista digital, una elecció de l'autora, en aquest cas. Bé, jo de fet vaig començar a escriure relats així espontàniament, aquesta revista, la revista d'Escriu, i llavors des de la mateixa revista em van proposar si volia tenir com una secció fixa. El que passa que el requisit per tenir una secció havia de ser que tots els relats giressin al voltant d'un tema. I llavors, com que a mi m'agrada molt escriure sobre dones i sobretot el que té relació amb aquest univers, doncs vaig pensar, doncs mira, ja tenim el nexe d'unió. I per això el vaig titular Calaix de s'estressa, o sigui, és a dir, el típic calaix de sastre, no? Allà on pots trobar moltes coses, però en aquest cas de s'estressa, perquè hi pots trobar moltes coses, però vinculades amb el món femení. També surten personatges masculins, evidentment. El que passa que les històries, la majoria de vegades, les protagonistes són dones. Per què la majoria de vegades són dones? Perquè en novel·la també, o les protagonistes, sí. Sempre hi ha un accent femení. T'interessa especialment? S'ha escrit molt sobre grans personatges d'home?
Mira, m'interessa molt, primer, perquè jo sóc dona i, per tant, m'interessa molt donar a conèixer la manera com jo veig el món, encara que no sigui jo directament, sinó a través dels personatges. I jo crec que estic molt, no sé, com molt influïda també per figures dones de la meva família, no? Mm. Diguéssim que jo he tingut la sort de poder gaudir molt dels meus avis, tant dels avis paterns com dels avis materns, i, de fet, menys la meva iaia paterna, perdó, que és la que em falta avui en dia, però els altres tres els continuo tenint i en continuo gaudint molt. Però en el cas de les meves dues iaies, m'agrada molt tot el que m'han explicat al llarg de la seva vida. I he compartit moltes i moltes i moltes hores, des de petita i durant tota la meva vida, i m'agrada molt, m'ha agradat molt sempre escoltar les seves vivències, les seves experiències, que són vivències moltes vegades totalment allunyades del que jo he viscut o segurament del que viurà la meva filla, no? I m'agrada molt veure com moltes vegades des del no-res, perquè, per exemple, la meva iaia materna no té cap tipus d'estudis, però com des del no-res s'ha pogut crear la seva vida, s'ha pogut crear el seu món, ha pogut tirar endavant amb una mica amb tot el que dèiem abans, no? Amb el tot anirà bé de la cançó, no? De malgrat les adversitats, malgrat que no tens una vida fàcil, no tens una vida còmoda, perquè és una generació que no ha tingut una vida fàcil ni còmoda, doncs han sabut tirar endavant. I m'ha agradat molt de la manera com m'han explicat, no, les seves històries, que malgrat les adversitats sempre hi han sabut trobar aquesta escletxa de llum que parlava jo al principi, no, aquesta part positiva que és el que suposo que tots ens hem d'intentar quedar, encara que de vegades sigui complicat. Per tant, és com una petita dedicatòria, diguéssim, no? Cada vegada que escric com un personatge femení, perquè he begut molt de les seves experiències i, bé, ja que elles m'han regalat molt de temps i m'han regalat moltíssimes coses, no en el sentit material, doncs també és com un regal que jo els hi faig cada vegada a través d'un personatge femení. I amb una altra dona, doncs has publicat ja dos llibres, es tracta de Neus Verdaguer, heu publicat Entre nosaltres i Històries íntimes, que amb aquest últim doncs vau guanyar el 23è Premi de Literatura Eròtica de la Vall de l'Albaida, uh-huh, el 2017. Què és important per escriure a quatre mans, en aquest cas amb la Neus Verdaguer, i per què doncs t'hi sents a gust, en el cas de la Neus, escrivint amb tu, que heu repetit fins i tot, no? Clar, això diguéssim que no ens ho vam plantejar mai, no és que ens asseguéssim mai en cap moment i diguéssim, doncs va, ara escriurem un llibre de manera conjunta, no? Diguéssim que tot va començar a través del Si no hi ha demà, que per mi el Si no hi ha demà, que és el llibre que vam fer la Neus Verdaguer juntament amb la seva cosina, amb la Sílvia, doncs va ser com l'obertura de tot aquest meu procés de creatiu a través de la literatura. Per tant, diguéssim que el Si no hi ha demà per mi és com també un gran referent, no? Perquè a partir d'aquí es va destapar tot. Així com et deia que jo de petita recordava estar-me moltes estones amb llibres, llibretes i tot, diguéssim que quan vaig entrar a la universitat, tot i fer la carrera de periodisme, que és una carrera en què has d'escriure i en què també hi ha un procés creatiu important, se'm va dormir molt les ganes aquestes d'escriure. Escrivia per el que era purament per la carrera, no? Però no tenia ganes d'escriure. I justament la Neus em va demanar que jo, si els podia corregir aquest llibre que van escriure, el Si no hi ha demà, no? I com que era un llibre que parlava sobre l'ictus que havia patit la Sílvia, a mi aquest llibre em va colpir molt, tot i que jo en principi no n'era conscient, però em va colpir perquè la meva iaia paterna, que és la que et comentava, doncs, que va acabar morint, justament en aquell mateix moment havia patit dos ictus, també, amb 2-3 mesos de diferència. Tocava molt de prop. Exacte. Mm-hmm. Tot i que en el principi no n'era conscient, per això després segurament em va venir aquella necessitat d'escriure el relat aquell sobre la meva iaia, que el vaig escriure a raig, perquè jo diguéssim que el que estava corregint ho estava vivint, també la meva família ho estàvem patint, tot i que sempre ho dic, evidentment molt diferent, perquè la Sílvia ho va viure amb l'adolescència i la meva iaia ho va patir amb 85 anys.
Però a partir d'aquí, doncs bé, amb la Neus ens van tornar a posar en contacte, amb la Neus ens coneixem de tota la vida perquè havíem anat juntes a l'escola, però a través de la correcció d'aquest llibre ens vam tornar a posar en contacte i un dia em va escriure un correu i em va dir si el vols continuar, continua'l, i a partir d'aquest primer correu va sortir l'Entre nosaltres. O sigui que en cap moment no va estar planificat de dir doncs va, ara que hem corregit aquest llibre, ara ens posarem a escriure nosaltres una altra història. Sinó que ella, com que va quedar també amb les ganes aquestes de continuar escrivint després del Si no hi ha demà, doncs va dir, va, t'envio un correu, si tu tens ganes de continuar-lo, doncs estirem d'aquí i anem fent. I mira, d'anar estirant els correus, va sortir aquest Entre nosaltres, que és aquesta història de dues germanes, i la veritat és que ens va agradar tant l'experiència, que sempre ho diem, la Neus, som persones molt diferents, la Neus i jo. El que passa que en el moment d'escriure sí que trobem moltes coses en comú i en paral·lel. I això va ser el que ens va animar, després aquí sí que ja ens ho vam planificar una mica més, de fer les històries íntimes, no? I de presentar-nos el premi, i bé, evidentment l'alegria de saber que havíem guanyat aquest premi, perquè a més sobre literatura eròtica, que cap de les dues no havia escrit mai res sobre aquest tema, jo sincerament no havia llegit mai res sobre aquest tema, per tant va ser també com arriscar-nos una mica de dir, va, ho fem? Doncs vinga, va, què hi perdrem? Res, haurem passat una bona estona i mira. I al final doncs va anar molt bé. T'has atrevit també amb el microteatre. Ens parlaves de la plaça del Diamant, però a nivell doncs, micro sí que has fet, has escrit El dia de la teva vida, que es va incloure dins petites històries d'una càpsula de teatre, la companyia que ho va portar en escena, i també Fora de Norma. També, què és la pulsió que tens en aquest gènere i l'experiència d'escriure sobre el mateix? Doncs mira, la veritat és que això també va ser un altre repte, un altre tirar-se a la piscina, perquè tampoc no havia fet mai res de microteatre. Sí que he vist molt teatre, perquè a mi m'agrada molt anar al teatre, i diguéssim que igual com et deia abans que m'agrada molt anar a concerts, a teatre també. O sigui, és una necessitat que de tant en tant tinc que anar a teatre, tinc que anar a concert, perquè a mi m'omplen aquestes coses, no? I bé, els germans Colom tenien moltes ganes de fer una obra, ells dos, però tenien ganes que fos un text, diguéssim, que no s'hagués escrit abans, exacte, pensat expressament per ells. I llavors, doncs bé, juntament amb ells dos i amb en Xavi Rossell, que va fer la part de direcció d'aquesta peça, doncs ens vam posar a treballar tots quatre conjuntament i em va sortir El dia de la teva vida, no? I la veritat és que em va agradar molt aquesta experiència, perquè és com viure, no?, tot el procés de creixement, des del moment que comences a gestar, no?, que comences a dir, va, doncs de quina idea volem parlar, i que em van donar sempre molta carta blanca, vull dir que no... Però des del moment això, no?, que comences a escriure, que vas fent petites modificacions, que llavors vas veient com els personatges s'aprenen aquest paper, que el que tu has escrit allà en la teva solitud, amb l'ordinador, doncs després hi ha unes persones que ho interpreten, que ho posen en boca seva, que això, diguéssim, doncs cobra vida, no? I va ser un procés molt, molt bonic. La veritat és que em va agradar molt. I tant és així, doncs, que vaig repetir amb el Fora de Norma, que també és d'una càpsula de teatre, aquesta vegada per això està dirigit per en Joan Martí, i aquí doncs també hi ha dues germanes que fan el paper, la Maribel Torres i la Maria Torres, i bé, i ara l'estem assajant, aquesta obra, ja es va interpretar en un concurs en què vam quedar finalistes, i ara l'estem interpretant, doncs bé, això, ells l'estan assajant, bàsicament, per poder-ne fer més representacions. Sobre noves obres, ara recopilaràs en un llibre els microrelats que també vas fer el 2019, els 365 dies de l'any. Tot un repte, no?, també, posar-se doncs, a imaginar una història. A més, era a partir d'una paraula que no sé com l'escollies. Bé, això de les paraules, mira, al principi, clar, vaig començar el dia 1 de gener, em vaig aixecar i una de les primeres coses que vaig fer va ser escriure, no?, un petit microrelat, diguéssim, inspirant-me en la paraula foc. L'endemà vaig tornar a fer el mateix, en una altra paraula, i el tercer dia vaig pensar, ostres, doncs si això ho faig cada dia, per què no ho faig els 365 dies de l'any, no?, a veure si sóc capaç de mantenir aquesta constància al llarg d'aquest temps. I sí, la veritat doncs, és que em sorprenc perquè he sigut capaç de mantenir-ho. I les paraules, doncs, no sé, de vegades
Jo és que ara, de fet, també tinc com els ulls molt oberts quan vaig pel món, perquè com que m'agrada molt imaginar i m'agrada molt inventar-me coses, doncs llavors de qualsevol petit detall, de qualsevol petita cosa que potser a la immensa majoria de la gent li pot passar desapercebut, m'agrada molt fixar-me en els detalls, perquè a les meves històries m'agrada que els detalls siguin importants. I llavors les paraules, doncs mira, a casa de vegades també, no? Mentre sopàvem, doncs deia, va, quina paraula em recomaneu? Va, que pugui fer un microrelat, perquè ara a mi ja no se me n'acudeixen cap més, i llavors també era com un joc, no?, amb els nens, de veure quina paraula proposaven i tot. I al final, doncs, ho vaig acabar aconseguint, va ser el meu repte del 2019, i ara, doncs, la meva il·lusió del 2020 seria tots aquests microrelats convertir-los en format llibre, perquè així en quedi una... bé, com una constància, no?, de la meva constància. I d'aquesta manera has arribat a posar-te a escriure diàriament, no? Sí. Després d'aquest retrobament amb la literatura que ens explicaves i escrius diàriament, és fàcil trobar el temps quan alguna cosa t'apassiona, com és el cas de la literatura, o depèn? Depèn del dia. Mira, jo la veritat és que fins que vaig tenir 34-35 anys no havia trobat res que m'apassionés tant com el fet d'escriure. I suposo que des del moment que ho vaig descobrir ja no n'he pogut prescindir, no? I llavors molta gent m'ho diu, ostres, però com tu fas, no?, per escriure cada dia i... Doncs bé, jo suposo que aquesta constància s'aconsegueix quan una cosa realment t'agrada molt. Si una cosa no t'agrada molt, jo crec que aquesta constància no es pot aconseguir, almenys en el meu cas, perquè hauria desistit segurament a la segona setmana, en el cas dels microrelats. Però com que he trobat una cosa que m'agrada molt, una cosa que no em fa res fer-la a les 12 de la nit o a les 6 del matí, perquè quan tinc necessitat d'escriure, tinc necessitat d'escriure, doncs bé, suposo que per això he aconseguit, no?, aquesta constància. De fet, em va agradar molt una vegada que vaig anar a escoltar la Isabel Clara Simó, que ara justament fa pocs dies que ens ha deixat, que ella deia això, que per escriure cada dia t'hi has de dedicar una estona, encara que sigui escriure dues línies, tres línies, i que l'endemà quan t'ho llegeixis diguis, bof, però això vaig escriure ahir, si no serveix per res, però és igual, no? De la pràctica aquesta de posar-te cada dia a davant del paper o a davant de l'ordinador i de dir, deixo anar el que en aquest moment, no?, em sembla oportú, que potser demà no tindrà sentit, però ho intentem a veure què en surt, no? I sobre l'etern debat d'inculcar el gust per la lectura a les noves generacions, no sé com ho experimentes amb els teus fills, i no sé si per Geni Rodà aquest seguir amb aquesta tradició és una qüestió de cultura o és una qüestió de nous formats, no? Perquè les noves generacions també llegeixen en nous formats. Sí, llegeixen en nous formats, però la veritat és que a casa encara llegim molt amb el format de sempre, amb el format de llibre. I jo la veritat és que no vaig a darrere dels meus fills dient va, heu de llegir, no perquè no vull que ho vegin com una obligació, com una cosa imposada. Vull que ells, si els hi ve el gust per la lectura, doncs descobreixin aquest gust per ells mateixos, però no per imposada, no, és que cada dia... Però la veritat és que a casa és com un ritual això, i no perquè jo els hi hagi d'anar al darrere, vull dir, a casa cadascú al seu ritme, perquè un meu fill té, el fill petit té 5 anys a punt de fer-ne 6, per tant encara no pot llegir gaire cosa, però la meva filla que en té 8 sí que llegeix molts llibres, i la veritat és que s'ho passa molt bé llegint, i jo en cap moment l'he obligat a dir, no, és que t'has de llegir aquest llibre. Jo de vegades el que faig és recomanar-li llibres que potser li podrien agradar, i els hi deixo allà a l'escriptori, i si ella vol els agafa, no els agafa, o potser n'agafa uns altres, però no penso que, o almenys no m'agrada veure, o no m'agradaria que veiessin el fet de llegir com una imposició, no? Has de llegir perquè jo vull que descobreixin el gust per la lectura, i crec que de moment, sense aquesta imposició, ho estem aconseguint. No sé si durarà molt o poc, però bé. I fins i tot la meva filla de vegades té ganes d'agafar l'ordinador i d'escriure les seves petites històries, també. I clar, a mi això em fa moltíssima il·lusió, perquè no li he anat mai al darrere per dir, va, que ara hauries d'escriure una mica. No, sinó que simplement
a ella li surt de dins fer-ho. Ara estàs preparant també una nova novel·la que sortirà, esperem que aviat. Discorre la història, abans de ficar-nos ben bé en l'argument, entre Barcelona i Lisboa. Dius que són dues ciutats que t'agraden molt. Barcelona ho podem entendre, perquè tots hi estem a tocar, li agradi més o menys a algú, però Lisboa, quan es creua en la teva vida i t'arriba al cor, no? Que encara la guardes. Lisboa per mi és una ciutat molt, molt especial i tampoc no sé dir-te el motiu exacte, perquè no és que diguis tinc parents que visquin allà o... No ho sé, però és una ciutat que quan la vaig descobrir em va enamorar, em va captivar, no sé, i és una ciutat que m'agrada moltíssim. Tant de bo tingués l'oportunitat d'anar-hi molt més sovint, no? No ho sé, m'ha agradat molt sempre, a la universitat fins i tot, quan vaig veure una assignatura per estudiar portuguès, vaig fer l'assignatura de portuguès, vaig continuar a l'escola oficial fins que vaig arribar al cinquè nivell de l'escola oficial, o sigui, pel meu compte vaig anar estudiant portuguès, llavors quan vaig acabar la carrera de periodisme em vaig autorregalar anar a passar un mes a Coïmbra per estudiar a la Universitat de Coïmbra un curs d'estiu, llavors més endavant, al cap de 3 o 4 anys, vaig fer el mateix però a Lisboa. Per tant, no sé, és una ciutat que no et sabria, ja et dic, no et sabria explicar exactament per què, però que quan hi soc m'hi sento molt, molt a gust. I això no em sol passar en molts llocs. Això bàsicament em passa amb Lisboa i em passa amb Cadaqués, que amb Cadaqués també tinc una gran fixació i és un lloc on bé, m'hi sento molt a gust, però aquí sí que té explicació perquè amb la meva família hi hem anat molt i vull dir que des de petita, diguéssim, que hem amat molt aquest poble, no? Però en el cas de Lisboa, no ho sé, i sempre m'ha quedat com l'espineta de dir aquestes dues estades que he fet d'un mes en dues èpoques diferents de la meva vida, tant de bo les hagués pogut fer de mig any o d'un any o de... És com l'espineta aquesta que sempre et queda. I l'argument d'aquesta novel·la el descobrirem, doncs, d'això, d'aquí, espero, uns mesos. Esperem que d'aquí a poquet temps. De fet, ara el manuscrit està a l'editorial i per tant suposo que d'aquí a poquet temps el podrem tenir a les mans. És una família convencional formada per tres membres, la filla aconsegueix una beca per estudiar a Lisboa concretament i a partir d'aquí descobreixen que s'han de degustar, dius tu, respirar els moments de felicitat que donen la vida perquè són la vida en estat pur, dius tu, no? Un argument molt maco, per a vegades no calen grans històries per explicar grans relats, no? Exacte, sí, justament és això, perquè quan vols explicar coses, de fet, això, bé, no és que ho digui jo, això ho diu la majoria de la gent, no? Que les grans històries, de fet, ja els grans temes, per dir-ho així, ja estan molt tractats, no? El tema de l'amor, el tema de la mort, de la felicitat, de la joventut, de l'amistat... Però, esclar, tots aquests temes els has de farcir d'algun detall que els faci diferent. Per això a mi m'agrada tant fixar-me en els petits detalls i bé, amb les coses que potser no es consideren transcendents a primera vista, però que acaben siguent importants i acaben siguent rellevants a les històries. I sí, aquests dos personatges, el personatge de, bàsicament els dos protagonistes, doncs és un pare, que és en Bernat, que treballa en un hotel de Barcelona, i la filla, que és l'Alícia, doncs que se'n va fer aquesta estada que a mi m'agradaria haver fet tant de jove a Lisboa, i bé, cadascú en aquesta distància doncs viurà les seves històries, viurà aquests seus moments de felicitat i una mica entronca altre cop amb el que dèiem al principi, no? D'això, de tot anirà bé, sí, si saps veure aquestes petites, no? Aquestes petites oportunitats, aquestes petites escletxes de llum, quan realment no tot va bé. Doncs amb aquest cant a l'optimisme hem tancat el cercle, molt bé, com a gran escriptor aquests, doncs hem filat una bona història, ha estat un plaer doncs, conversar amb tu, Jenny Rodà. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs els esperem la setmana vinent amb una nova història d'un garrotxí que doncs, també ens farà volar la imaginació i descobrirem més sobre la seva vida i la seva comarca. Ens trobem la setmana vinent. Adéu-siau.